Joan Mompó, ell és professor i ara escriptor. Es va embarcar en la investigació per elaborar un llibre que recull noms i mots propis de la seva població, veí de Benifaió. Bon dia, Joan. Bon dia. Com va estar això d'embarcar-te en aquesta aventura d'investigació i recollir aquests noms i mots? La veritat és que és una aventura, com tu dius, que ja fa molt de temps, perquè tot això parteix d'un treball que jo vaig fer per a la universitat, en els temps en què era estudiant universitari, i després aquell treball va agradar a determinades persones i a partir d'aquest moment, ja transcorregut un temps, es va pensar la idea d'editar el treball. Clar, el treball este, en principi, era un treball de toponímia, és un treball que tracta sobre la toponímia rural. La toponímia rural serien els noms de lloc del que seria el terme municipal del meu poble, Benifaió. Els topònims, és com si tu agafes un mapa, per exemple, tot el que t'apareix en un mapa, tot això són topònims. Per tant, el que passa és que en comptes de restringir-ho a un àmbit de mapa mundi, és un àmbit de més rural, no? De toponímia del meu poble. I a partir d'ahir se va veure l'opció de publicar aquest material, perquè era un material d'interès per al poble, perquè molts d'aquests noms són noms que si no se repleguen es perden, perquè d'alguna manera sempre la toponímia ha sigut un saber que ha estat molt vinculat al món oral, no? Al món parlat. Clar, en el moment en què aquestes persones que tenen aquests coneixements orals es perden, moren, d'alguna manera desapareix un pessic d'aquest saber que ja és impossible de recuperar. I d'ahir va eixir la idea de fer aquest llibre per a, d'alguna manera, deixar fixat tot allò, tot aquell món que està en perill de perdre's o d'extinció. Per curiositat, quins són alguns d'aquests noms que o bé a hores d'ara s'han perdut o estan en perill de Déus? N'hi ha, per exemple, una partida, que és la partida de la Llegua, que és del meu poble, que n'hi ha molta gent que no la coneix o no l'han sentit anomenar tant, i és una d'aquestes paraules que, d'alguna manera, quan tu la investigues, te permeten traçar un recorregut al llarg de la història. Perquè la cosa curiosa de la toponímia és que és cert que molts d'aquests noms propis de lloc són noms actuals, no? Vull dir, són noms en valencià, no? En la nostra llengua, però moltes vegades aquestes paraules venen de civilitzacions anteriors. En aquest cas, la partida de la Llegua vindria de... És una suposició, perquè tot això sempre, la toponímia s'ha d'agafar un poc en pinces, no? Perquè no, sobretot si són paraules que no existeixen a la llengua actual. Aleshores, per tota l'explicació que estàs fent-nos, el que és evident és que la llengua té molta riquesa. La llengua té molta riquesa i a través dels topònims descobrim també moltes paraules que han caigut en desús. Per tant, no és només la llengua actual, sinó que te permet també acostar-te a aquelles llengües, aquelles paraules antigues, el que s'anomenen normalment arcaïsmes, que en un moment han format part del repertori lèxic de la gent de Benifaió, però que avui en dia han caigut en desús. Doncs res més que dir, està molt ben explicat tot i enhorabona, Joan Mompó. Molt bé, moltes gràcies i penso que l'enhorabona se li hauria de donar al poble de Benifaió per tindre un manual d'aquestes característiques que li permet fer un homenatge a la saviesa i a la cultura popular dels seus avantpassats, dels seus ancestres. Torna a dir, enhorabona, gràcies. Gràcies a vosaltres. La toponímia de Benifaió.